Anem al punt 8 del temari, càlcul amb policubs. És una proposta del Manel Martínez per practicar una miqueta les composicions factorials, per practicar màxim comú divisor i mínim comú múltiple. El que farem serà associar un color de policub a cadascun dels factors que podem tenir, per exemple els nombres primers, el 2 groc, el 3 blau, el 5 verd, 7 vermell, etc. I a partir d'aquí faríem les descomposicions factorials encaixant els cubs. Per exemple, 12 és 2 al quadrat per 3, per tant posaríem 2 cubs grocs i un de blau, 2 per 2 i per 3. 90, que és 9 per 10, si continuem la descomposició, 9 és 3 al quadrat i 10 és 2 per 5, per tant ens quedaria 2 per 3 al quadrat per 5, és a dir, per expressar el 90 hem de posar un policub groc, 2 policubs blaus, 3 al quadrat, i un policub verd. I així podríem anar fent les descomposicions factorials dels diversos números que ens demanin. Per practicar una mica, aquí teniu diversos nombres als quals podeu fer la seva descomposició factorial. Anem a calcular ara màxim comú divisor de 10, 20 i 100, aquí ho teniu. Comencem per fer la descomposició factorial, com el mètode que us vaig explicar. 10 és 2 per 5, 20 és 2 al quadrat per 5 i 100 és 2 al quadrat per 5 al quadrat. I per tant, en forma de policubs ens quedaria aquesta situació d'aquí. Estem buscant el màxim comú divisor. Per tant, els factors que estem buscant han d'estar en les 3 descomposicions i a més el menor nombre de vegades possibles. Que estigui en les 3 descomposicions i el menor nombre de vegades possibles perquè pugui dividir els 3 números, tenim el 2 i el 5. El 2 i el 5 podran dividir a aquest d'aquí, el 2 i el 5 podrà dividir aquest número d'aquí i el 2 i el 5, el tenim aquí i aquí, també podrà dividir aquest número d'aquí. Per tant, podríem dir que el màxim comú divisor seria 2 per 5, que serien 10. Recordeu que el mètode que utilitzàvem agafàvem els comuns a menor exponent. Comuns tenim el 2 i el 5, perquè els trobem en totes les descomposicions. El menor exponent, 2 per 5, serien 10. Molt bé, per practicar tot això, teniu aquí exercicis per poder calcular màxim comú divisor. Per calcular el mínim comú múltiple fem el mateix. Comencem per fer la descomposició factorial. Anem a fer mínim comú múltiple entre 16 i 18. 16 seria 2 a la quarta, per tant 2 per 2 per 2 i per 2, i 18 seria 2 per 9, o el que és el mateix, 2 per 3 al quadrat. Estem buscant el mínim comú múltiple, per tant ha de tenir tots els factors del 16, ha de ser un número que contingui tots els factors de 16 i tots els factors de 18, però volem que sigui el més petit possible, és a dir, no he de posar policubs de més, és a dir, ha de contenir aquests dos números sense posar policubs de més. Doncs què he de fer? Doncs agafar aquests 4 d'aquí per poder contenir el 16, aquest 2 d'aquí ja no el posaré perquè el tindria aquí, i afegir-li aquest 3 al quadrat d'aquí, aquests 2 policubs blaus d'aquí. D'aquesta manera tinc el 16, el conté, perfecte, i conté el 18 també perquè té el 2 i conté el 3 al quadrat, per tant també conté a dins el 18. Si calculem això ens donaria 2 a la quarta per 3 al quadrat, que serien 16 per 9, que donarien 144. Amb el mètode que us vaig donar jo, el que dèiem era comuns i no comuns al major exponent, comuns i no comuns a major exponent. Per tant, común seria el 2 a major exponent a la quarta, seria aquest d'aquí, i no común seria el 3 a major exponent, doncs al quadrat. Per tant, 2 a la quarta per 3 al quadrat ens donarien 144. Molt bé, per practicar aquest procediment molt visual fet amb policubs, doncs aquí teniu tota una sèrie d'exercicis, d'acord? Aquí els teniu, i per fer càlculs de màxim comú divisor i mínim comú múltiple també en tenim alguns quants de barrejats, aquí els teniu perquè podeu practicar. Fins aquí el punt 8 del temari, càlcul amb policubs. Al proper punt el que farem serà resoldre problemes.